Va arribar el tiet amb barba llarga, els avis feien dinar especial. I va dir, nens, esteu morenos, i va dir, almenys heu crescut un pam. I l'Ignasi i jo li escoltàvem, mil aventures de països llunyans. I estàvem bé. Thank you.
Vinga! Suca, vamos! Vinga, vamos! Suca! Wow, eto, yes! Que bon! Vinga! Vinga, que va! Efecto Yunque, Julio Benedé, a los 59, más joven que nadie.